Si has començat a pintar miniatures i veus que la pintura se t'asseca al cap de pocs segons, que et queda pastosa i et fa grumolls, o no entens per què els teus resultats no s'assemblen als dels tutorials que segueixes, segurament el problema no siguis tu, és que no estiguis utilitzant una paleta humida. Avui t'explico per què la necessites, com fer-la servir per poder millorar, què evitar i com fer-ne una de casolana. Hola, sóc en Xavi, benvingut a Wallbox Minis. Segur que t'ha passat. Tens la teva miniatura preparada, comences a posar pintura d'una paleta normal o directament del pot i al cap de pocs segons, pintura seca, pinzell que deixa grumolls... A mi també m'ha passat. I em passava constantment fins que no vaig començar a treballar amb una paleta humida. És simplement el lloc on prepares tota la pintura d'una sessió, però mantenint-la hidratada perquè no s'assequi mentre pintes. Això et permet diluir la pintura millor, barrejar els colors amb calma i tenir sempre la pintura amb la consistència correcta. Quan vaig començar pintava sobre un paper normal, un foli. Ho feia perquè ho veien els tutorials d'en Duncan Rhodes de Citadel. El que no sabia és que en Duncan no feia servir una paleta humida senzillament perquè Games Workshop no en ven. Jo seguia els mateixos passos però els resultats no tenien res a veure. El paper absorbia l'aigua i la pintura s'assecava al doble de ràpid. El dia que vaig començar a fer servir una paleta humida hi va haver un abans i un després. Aconsegueixes pintar més ràpid i fer unes dilucions més fàcils. Guanyes temps perquè pots tenir tots els colors preparats i si has de tornar enrere en algun moment ja els tens frescos sobre la paleta. O si has de barrejar els tons entre ells, ho pots fer de manera més ràpida. També tens més control amb la càrrega de pintura que poses en el pinzell, carregant o descarregant la pintura a la pròpia paleta humida. I al mantenir-se les pintures fresques més temps, també és una manera d'estalviar i no gastar tanta pintura. Pots fer una pausa durant la sessió de pintura que quan tornis seguiran fresques. Fins i tot jo he pogut aprofitar-les d'un dia per l'altre. I el més important, la consistència de la pintura deixa de ser un impediment. Això et permet fer capes fines, veladures, perfilats i detalls petits que fan augmentar el nivell de qualitat i el resultat final de la miniatura. T'ajuda a aprendre tècniques més avançades que sense la paleta humida seria impossible. Sense ella, segurament acabaràs odiant el fet de pintar i deixaràs l'afició o t'enfonsaràs en la marea gris. Tot i això hi ha coses que cal vigilar. Evita posar-hi pintures metàl·liques. Tenen unes petites partícules que poden escampar per l'aigua, contaminar la paleta i embrutar la resta de colors. Evita també posar-hi pintures contres, tintes o rentats, ja que són pintures molt líquides i es poden escampar molt fàcilment per l'aigua de tota la paleta. Per tant, tampoc hi pots posar massa aigua. Si la pintura toca l'aigua directament s'escamparà i ho embrutarà tot. I canviar el paper després de cada sessió. Sí, jo també he fet trampes i he aprofitat el paper per davant i per darrere. Però bueno, això són coses que s'han d'evitar. I per fer-ne una de casolana de manera molt ràpida, necessites un recipient pla, com un plat o un tàper, millor si es pot tapar, paper de cuina, baieta o esponja i un paper de forn. Mulla bé el material absorbent, posa ja el paper de forn a sobre i ja està, ja tens una paleta humida. Ara bé, si en pots comprar-ne una per 15 o 20 euros, molt millor. Estan pensades especialment per això i funcionen molt millor a llarg termini. La paleta humida no és un accessori, és una eina indispensable al mateix nivell que els pinzells o la pròpia pintura. Si vols fer un pas endavant pintant miniatures, aquesta és la millor decisió que pots prendre. I et deixo aquest vídeo d'aquí per si vols més consells de pintar miniatures i com millorar. I si t'ha agradat o t'ha servit aquest vídeo, fes-m'ho saber en els comentaris. Adeu!